soc Jordi Medina i soc el cap de colla dels Castellers de Sant Feliu, bueno, els Magentes. I jo soc la Rosell Llagostera i soc cap de colla dels Torraires de Montblanc. Molt content perquè he estat preparat molt ràpid, en 3 setmanes, amb 6 assajos i ha sortit molt bé, molt millor del que tothom es pensava, ha anat ràpid, ningú ha patit, no s'ha deformat. Vull dir, tots els castells ens haurien de sortir així sempre, el que vols. I l'esclat d'emoció, doncs clar, quan hi ha un castell que trigues a fer-lo i t'ho planteges i veus que la gent respon i surt, doncs és una satisfacció molt gran. Sí, estic totalment d'acord. Doncs és això, sobretot els castells que més t'han costat d'arribar fins allí, no? Al final és el procés. Fer un 3 de 6 per nosaltres pot ser molt relativament fàcil, el fem ja a la primera actuació de l'any. Avui potser teníem estrenes i doncs també s'ha celebrat, però això, els castells que porten més alegria, més emoció i més sentiments a la colla doncs són aquests reptes que allò que diuen de lo bo es fa esperar, doncs com més llarg ha sigut el procés, més celebres també l'èxit. A veure, nosaltres veníem amb el repte del 5, que és un castell que es necessita molta gent per fer, molta pinya i tot, i bueno, vam decidir quan vam tornar de vacances que el portaríem. Han sigut assajos molt justos i tot, però ha sortit molt bé, estem contentíssims. Ara tenim el proper repte de fer la torre de 6 per la festa de tardor i ja veurem els castells de 7, que els estem assajant, però no crec que aquest any els fem. Nosaltres venim de la nostra festa major, que va ser fa 2 setmanes, on vam poder fer el 5 de 6 també i el 2 de 6. Són els nostres millors castells després de la pandèmia, o sigui que vam fer una bona actuació. I avui actuem lluny de casa i no hem pogut portar aquests grans castells, tot i que el 2 hem estat a punt, al final hem decidit que no el fèiem. I tot i així ha sigut una bona actuació perquè hem fet els 3 castells tranquils i a la primera i a més hem fet una prova del 3 de 7 que volem portar a plaça abans que s'acabi la temporada. Animem a tothom a fer castells, que és això, que és una activitat on pots conèixer molta gent, gratuïta o gairebé, i, vaja, no sé, gratuïta en el nostre cas, petites quotes o res, i això, pots conèixer altres llocs de la geografia, no? I molta gent i bon ambient. Molt bon ambient. Gràcies a vosaltres. Bon dia a tothom. En principi anàvem a celebrar la Diada Castellera a la plaça de la Vila, però per motius meteorològics hem hagut de fer-ho aquí al pavelló de l'Escola Nadal, que és el lloc d'assaig dels nostres castellers de Sant Feliu, els Magentes, i avui també ens acompanyen, com podeu veure, altres colles de castellers, com són els Castellers d'Andorra, els Torraires de Montblanc i els Minyons de Santa Cristina. I bé, esperem que tothom que hagi assistit hagi gaudit molt i amb un Magentes.